L'obra Espectres, amb Emma Vilarassau i Jordi Boixaderas i Òscar Una maleta, dues maletes, amb Joan Pera i Eloi Beltran com a protagonistes, seran els plats forts de la nova programació de tardor del Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa. També destaca l'espectacle Cançons de Mandràgora, en homenatge a Gerard Vergés, una proposta de Circ Comenbach o el concert de presentació del darrer disc de Quico el Celio, El noi i el mut de Ferreries, Oco. Amb aquesta programació, l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Tortosa pretén que l'Auditori Felip Pedrell sigui el referent cultural de les Terres de l'Ebre. De fet, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa, Joan Caballol, ha destacat que aquest any s'ha aconseguit un important augment d'assistència de públic i s'ha quintuplicat el nombre de carnets d'espectador, que ja passa de la 50. Amb l'objectiu de continuar incrementant els índexs d'assistència i aconseguir un lideratge del Felip Pedrell a les Terres de l'Ebre, Caballol ha explicat que s'han apostat per espectacles de diferents estils per mantenir l'interès del públic de Tortosa i de les comarques veïnes. Hem intentat posar tota una combinació, diguem-ne, d'espectacles de diferents caires per a que donen riquesa a la programació cultural de la ciutat i, per tant, d'esta manera és com tanquem també aquesta última part d'aquest any, que de moment ha estat un any molt interessant, crec jo, des del punt de vista de l'auditori en si mateix, pel creixement d'espectadors, pel creixement de carnets de l'espectador, pel creixement de públic interessat, pels plens que han hagut en les sessions de teatre i, per tant, també el mateix encoratjament emprenem aquest últim quatrimestre de l'any per també aconseguir aquest efecte de que, no efecte, simplement diria que la gent mantingui aquest interès i que el que nosaltres anem programant sigui de l'interès de la gent de Tortosa i de les comarques. Per tant, anar fent a poc, en modèstia, perquè tampoc no tenim un superpressupost, però en modèstia fer de punt de referència cultural a les Terres de l'Ebre. Així mateix, Caballol ha afirmat que el consistori continua apostant majoritàriament per un teatre de caire més comercial, ja que no es pot centrar en fer teatre experimental perquè no hi ha prou públic per omplir. La nova programació començarà el proper 26 de setembre amb l'espectacle musicoliterari Cançons de Mandràgora, basat en textos de Gerard Vergés, extrets de la seva obra La raïz de Mandràgora, i que comptarà amb la participació de prop d'una vintena d'escriptors que llegiran algun petit fragment. L'autor d'aquest espectacle és Robert Faltus, compositor i instrumentista de Bratislava amb residència a Móra d'Ebre. Amb tot, els dos plats forts d'aquesta programació són la representació el divendres 10 d'octubre d'Òscar Una maleta, dues maletes amb Joan Pera i Eloi Beltran i el divendres 14 de novembre d'Espectres d'Enric Ibsen amb Emma Vilarassau i Jordi Boixaderas. El circ també té el seu lloc en la tardor cultural de la ciutat amb Comenbach. El grup Quico el Celio, El noi i el mut de Ferreries també portaran a l'auditori la presentació del seu darrer disc Oco i finalment també s'inclou l'espectacle Momentari i els músics de Bremen dins el cicle Els diumenges en família, la programació de joventuts musicals i concerts pedagògics per als escolars amb seleccions de músiques ètniques.